Una xerrada distesa amb un bon cafè i parant tota l'atenció possible. Avui a Can Ventosa ha tingut lloc la primera trobada entre agents de la Policia Nacional i una vintena de persones majors. Pràcticament totes les dones que hi participen han patit algun episodi d'intent d'estafa. Com la Neus, que explica com van intentar suplantar la identitat de la seva filla per demanar-li sous. En les mateixes paraules, mamà, mira que m'han pres el telèfon, diu, però no me telefonis perquè no et puc contestar. Ha de ser per WhatsApp. I clar, tu t'ho creus. Però n'hi ha d'altres d'intents d'estafa, com els que han patit na Neus o n'Antònia. Una empresa telefona, et diu que tens uns serveis contractats, et demana sous i amenaça que si no els pagues, la factura serà molt més alta. Diu, perquè si no ho arreglara, diu, llavors vendrà. Diu, és d'això dels abogats, diu, però a més de pagar 3.000 euros, n'haurà de pagar 30.000. Si jo soy blanda i no me di cuenta, pues me habían estafado en 2 o 3.000 euros. La policia avisa d'aquest tipus de delictes informàtics o telefònics, però alerta que n'hi ha d'altres que s'aprofiten del bon cor de la gent. Se encuentra en el portal a dos personas y una dice, mira, es que mi amiga se ha doblado el tobillo, tiene un esguince. Y entonces la persona mayor suele decir, vamos a llamar a la ambulancia, vivo en el primero, pasen que ponemos hielo, es todo mentira, y mientras la otra persona le roba. El que s'intenta és que els majors tinguin molta informació, perquè sempre és millor prevenir que curar. A través d'internet, en les transaccions, vamos a ir en cada uno poco a poco.